Doncs jo, si hauria de definir el meu centre amb una paraula, seria motivador, perquè et forma tant com a professionals com a personal i fa una ajuda en tot l'àmbit. També les nostres professores es preocupen molt per al nostre desenvolupament com a persones i ens ajuden molt a créixer i això és una ajuda que personalment és necessària perquè quan tu t'estàs formant penso que has de formar-te en l'àmbit integral, és a dir, que no només t'has de formar aprendre la teoria d'un llibre o bé un procediment, sinó que tu has de saber el ser i l'estar i et preocupa molt sobretot en com et desenvolupes. Doncs jo recomanaria que vinguéssiu a aquesta escola perquè és una escola on et motiva a venir cada dia, a seguir-te formant i a aprendre moltes coses. I sobretot perquè fem moltes coses que són especials, com les festes, que fem Halloween, fem a Nadal, celebrem tot molt i a més d'aprendre molt, tu pots